L'escola de Castellplatja d'Aro i S'Agaró, la International School Costa Brava, situada a l'Avinguda Fenals 70, que es veu en el seu pas per la C31, ha estat acusada de ser un centre educatiu que exerceix la seva activitat sense llicència. Aquesta acusació prové dels pares d'uns exalumnes de l'escola, els quals defensen que l'equipament no disposa ni de llicència de centre escolar ni de llicència per les obres que s'estan fent al centre. Acusen el centre de desenvolupar activitats en una situació il·legal i a l'Ajuntament de Platja d'Aro, Castell i S'Agaró de permetre que continuïn amb la seva activitat. Els pares denunciants afegeixen que, com la majoria de les famílies que tenen els alumnes inscrits són estrangeres, no coneixen les lleis i permisos d'aquests països i que per això busquen fer pública la seva denúncia. Declaren que a l'octubre del 2023 van presentar denúncies al Departament d'Urbanisme i que aquests no van contestar. En aquestes denúncies s'adjuntava la fitxa del Mas Cruanyes, l'edifici on es troba la International School Costa Brava, el qual és inclòs en el catàleg municipal de béns a protegir. En aquesta fitxa, l'equipament es defineix com una masia aïllada amb un ús actual de restauració, un ús original d'habitatge i un règim de sòl no urbanitzable, amb usos permesos lligats a l'activitat agrícola, ramadera i forestal, de cellers, de turisme rural o usos establerts en l'art, el que denuncien com un ús prohibit i no compatible amb la normativa urbanística vigent, demanant així l'atur de l'activitat docent, l'enderrocament de les obres i la imposició de sancions corresponents. Per l'altra banda, des de la Regidoria d'Educació de l'Ajuntament de Castellplatja d'Aro i S'Agaró han donat resposta a la situació exposada. En primer lloc, expliquen que s'està treballant el cas conjuntament amb el Departament d'Educació dels Serveis Territorials de la província de Girona i que, en l'actualitat, tenen constància de la situació i l'estan treballant amb l'equip tècnic implicat del departament que pertoca a l'Ajuntament, amb la intenció de donar resposta a les persones denunciants. Nosaltres, òbviament, donem trasllat a serveis territorials del Departament d'Educació de Girona als efectes oportuns. L'únic que puc avançar és que tenim constància de que hi ha una instància presentada a l'Ajuntament i que, òbviament, doncs, està treballant des del departament corresponent amb els serveis tècnics, que de seguida que hi hagi la resposta doncs, es notificarà a les persones implicades. Així doncs, el cas es troba en revisió i pendent de resposta. Continuarem informant dels avanços entorn la International School Costa Brava i els resultats de la denúncia.